I si us digués que el terra que trepitgem cada dia no és una massa sòlida fins a un nucli roent, sinó que és el sostre d'un altre món, un món amagat, amb el seu propi sol, els seus continents i potser les seves pròpies civilitzacions? Sona a ciència-ficció, oi? Doncs bé, agafeu-vos fort, perquè aquesta idea té unes arrels científiques sorprenentment profundes. Avui fem un viatge al cor de la teoria de la Terra buida. Aquesta és la gran pregunta. La teoria, en essència, postula que dins del nostre planeta hi ha un espai completament habitable, amb un sol al centre, oceans, terra ferma i que s'hi pot accedir per unes obertures gegants als pols. Abans de pensar que això és una bogeria, parem un moment, perquè l'origen de tot plegat no és una novel·la d'aventures, sinó el quadern d'un dels científics més prestigiosos de la història. Vinga, anem a l'origen de tot. El punt de partida d'aquesta teoria no és cap conte de fades, sinó la ment d'un dels astrònoms més brillants del segle XVII, Edmund Halley. Sí, el mateix Halley que va donar nom al famosíssim cometa. A veure, Halley no se va treure de la màniga. Tenia un problema real, un trencaclosca científic del seu temps, perquè el camp magnètic de la Terra semblava moure's. La seva solució va ser elegantíssima. Va imaginar la Terra com una mena de nina russa. Una closca exterior, la nostra, i a dins dos closques més i un nucli, cadascuna girant al seu propi ritme. Però no es va quedar aquí. Va arribar a suggerir que aquests mons interiors podrien estar habitats i que els gasos que se n'escapaven eren la causa de les aurores boreals. La llavor que va plantar Halley va començar a créixer de valent al segle XIX. Primer, un oficial de l'exèrcit nord-americà, John Cleves Sims Jr., va agafar la idea i la va simplificar, proposant que hi havia uns forats enormes als pols per on se podia entrar. Però, és clar, qui ho va petar de veritat va ser Jules Verne. Amb la seva novel·la Viatge al centre de la Terra, va agafar una hipòtesi científica i la va transformar en l'aventura definitiva per a milions de lectors. I aquí és on la ciència comença a quedar enrere i entrem de ple en el terreny del mite. La idea d'un món interior es fusiona amb llegendes antigues, sobretot orientals, i neix la història d'Agartha, un regne subterrani legendari. La llegenda d'Agartha és fascinant. Parla d'una civilització superavançada, guardiana de coneixements secrets i una tecnologia que ni ens imaginem. Diuen que estan governats pel rei del món i que des del seu regne ens observen en silenci, veient com anem avançant i com ens equivoquem. Una utopia amagada just sota la superfície. I la pregunta del millor: com s'hi entra a Agartha? Doncs segons els creients, les portes són per tot arreu. No només als pols, no. S'han identificat suposats portals en llocs tan diversos com el desert de Gobi, les selves del Brasil, sota la gran piràmide de Gizeh o fins i tot a Kentucky, als Estats Units. Aquesta xarxa de possibles accessos fa que el mite sigui encara més global i difícil d'erradicar. Molt bé, agafeu-vos fort perquè ara la història fa un gir de guió espectacular i es torna molt més fosca. El mite d'Agartha de sobte es barreja amb les obsessions del Tercer Reich i les aventures d'un famós explorador polar nord-americà. Per què dimonis s'hi van interessar els nazis? Doncs perquè societats esotèriques com la societat Thule, molt influents en la ideologia nazi, estaven obsessionades en trobar la llar mítica de la raça ària i creien que podria ser Agartha. Aquesta obsessió va alimentar teories que diuen que els nazis van enviar expedicions secretes a l'Antàrtida i al Tibet. L'objectiu no era només estratègic, buscaven els portals per accedir a un poder superior. Atenció a això. S'acaba la Segona Guerra Mundial i de cop i volta, l'any 1946, els Estats Units organitzen la flota més gran mai vista rumb a l'Antàrtida, l'Operació High Jump. Parlem de gairebé 5.000 homes, un portaavions, desenes de vaixells. Una barbaritat. Durant dècades, els teòrics de la conspiració s'han fet la mateixa pregunta: què hi anaven a fer realment enmig del no-res glaçat? I aquí tenim les dues cares de la moneda. La versió oficial, doncs, que era una missió per entrenar tropes en fred extrem i fer mapes. Molt científic tot plegat. La versió conspirativa. Ai, amic, aquesta és una altra història. Aquesta versió diu que allò no era una excursió. Allò era una guerra secreta. L'almirall Bates no anava a dibuixar mapes, anava a destruir l'última base nazi amagada al gel, que tenia accés a la terra buida i a la seva tecnologia. La peça clau de tota aquesta conspiració és un suposat diari secret de l'almirall Byrd. La seva autenticitat és més que dubtosa, però el que hi explica és al·lucinant. Narra com, en un vol, travessa una obertura al pol i arriba a una terra verda, càlida, on 10 animals prehistòrics com un mamut. De cop, es troba amb uns discs voladors que l'escorten fins a una ciutat, on una civilització avançada li dona un missatge per a la humanitat, que deixem de jugar amb les armes nuclears o ens autodestruirem. Bé,
frenem una mica. Després d'aquest viatge per mites, nazis i diaris secrets, crec que és hora de tornar a posar els peus a terra, oi? Què en diu la ciència de tot plegat? Hi ha alguna petita escletxa de possibilitat que el nostre planeta estigui buit? 12.262 metres. Aquesta xifra és la profunditat del pou superprofund de Kola, a Rússia. És el forat artificial més profund que hem aconseguit fer mai. Un intent de l'època soviètica per arribar tan avall com fos possible. Més de 12 quilòmetres de profunditat. Sona impressionant, però sabeu què representa? Un minúscul 0,1% del trajecte fins al centre del planeta. Res. No hem ni esgarrapat la superfície. I és clar, aquesta immensitat desconeguda és el terreny de joc perfecte per a la imaginació. Però, tot i no poder-hi anar, la ciència té altres maneres de veure què hi ha a sota. I l'evidència és demolidora. Primer, les zones dels terratrèmols són com una ecografia de la Terra i el que ens mostren és un interior dens, amb un nucli sòlid, un d'exterior líquid i un mantell. Però tot sòlid i líquid, res de buit. Segon, la gravetat. La física bàsica ens diu que dins d'una closca buida no hi hauria gravetat neta, flotaríem. Tercer, la massa. La Terra pesa massa per estar buida. Els números no quadren. I al cop de gràcia final, els satèl·lits. Han fotografiat cada mil·límetre dels pols. I sabeu qui han trobat? Molt de gel, però de forats, ni un. Aleshores, si la ciència ho té tan claríssim, per què aquesta idea es nega a morir? Què té el mite de la Terra buida que ens atrapa tant, fins i tot avui en dia? Potser la resposta no està en la geologia, sinó en la nostra pròpia psicologia. Pensem-hi, en un món on ja hem pujat a totes les muntanyes i hem baixat a les fosses marines més profundes, la idea que encara quedi una última gran frontera per explorar, un món sencer amagat sota els nostres peus, és tremendament atractiva. Apela al nostre espírit explorador i, per què no dir-lo, a la desconfiança cap a les versions oficials. Ens agrada pensar que potser, només potser, no ens ho estan explicant tot. I això ens porta a una última reflexió. La ciència ens diu que la Terra és sòlida, però el mite de la Terra buida ens diu una cosa molt profunda sobre nosaltres mateixos, que tenim una curiositat insaciable. Ens recorda que la nostra imaginació sempre buscarà nous mons per descobrir, ja sigui a les galàxies més llunyanes o, potser, qui sap, just sota els nostres peus.